Vaig a fer la birra. Aviam, no. Si tens set, perill. Quan el teu cos és incapaç de termorregular-se, Notes que la pell està com molt calenta, el cor et va a 1000 a tope. Hi ha gent que ha patit cops de calor i realment no se'n dona compte. no posar-lo en fred de seguida, o sigui, no tirar-lo a l'aigua de cop. I refrescar sobretot les nuques, el front, llocs on s'acumuli sobretot la calor i la suor. Molta aigua. Molta aigua, sobretot. Ara, Sí. molta aigua. Donar aigua en el cas que la persona estigui conscient, si no, no. Bueno, noies, bon dia. Ens hem relaxat, hem fet el cafè, tots ens hem estirat. Ben estirades. Cops de calor. Ja estem a l'estiu. Vinga, seguim. Quantes vegades heu sentit beu aigua, que tindràs un cop de calor? I n'hi ha de cops de calor. N'hi ha molts a l'estiu. nosaltres, Si tens set, perill. O sigui, quan el teu cos té set, vol dir que ja s'has deshidratada. Totalment d'acord. S'ha de beure aigua Abans de tenir set. Correcte, correcte. Qui em defineix la diferència entre un cop de calor i una insolació? M'has mirat a mi, no? Suposo que ho he de dir. Podem fer un cada una, si vols, no. Insolació seria una exposició solar en excés i un cop de calor seria quan el teu cos és incapaç de termorregular-se perquè ha arribat a una temperatura tan elevada, més de 40 graus, i llavors és incapaç de baixar-la. Llavors ja estem parlant d'una urgència mèdica que pot ser greu. És la diferència. Que és més greu el cop de calor, Sí, evidentment. totalment. Exacte. Sí. Exacte. I penso que hi ha molts més cops de calor amagats, moltes vegades, de la que la gent sap, perquè hi ha cossos que realment poden suportar molt, hi ha gent que ha patit cops de calor i realment no se'n dona compte. Per tant, és important hidratar-nos l'estiu, sobretot en aquests estius tan calorosos que estem visquent, important seguir les recomanacions mèdiques que ens diuen, Buscar perquè llocs moltes amb ombres. vegades... Sí. Condicions de feina on no siguin gaires elevades les temperatures, Correcte. tenir un bon ambient de treball. Sí. Sobretot la població de risc, que tots sabem més o menys quin és, si la podem anar dient perquè la gent sàpiga... Bueno, persones grans, nadons i peques... Immunodeprimits, gent amb problemes i patologies malalties, cròniques. patologies, gent amb problemes respiratoris, gent més vulnerable. Exacte. Esportistes, fins i tot. Esportistes. Fan esport a hores intempestives. Sobretot ciclistes, que ara hi ha molts ciclistes, Sí. i a vegades sembla que el cos aguanta un cop agafar la roda i no sempre aguanta. No, Vull dir que Ha d'estar molt entrenat. exacte. Important també anar-se a fer revisions si ets esportista, que a vegades el cor també... Proves d'esforç. Sí. Exacte. Llavors, bueno, hidratar-se important amb aigua, perquè he sentit per algun lloc que vaig a fer la birra. La birra hidrata? Això ja compta, Aviam, no, o sigui, sí, però la que és sense alcohol, sobretot, perquè amb alcohol l'alcohol deshidrata, o sigui, i una. Fem una sense alcohol i després fem aigua. Seguim amb aigua. No fem 4 birres. Correcte. Que no anirem gaire bé. No. Llavors, una persona quan ha tingut un cop de calor, quines són les recomanacions que donaríem a la població en general de què fer amb la persona que ha tingut el cop de calor? Bueno, la persona la veuràs que està com desorientada, una mica perduda i potser fins i tot inconscient. És important que separis a la persona del focus de calor i posar-la en un lloc que estigui més refredat o amb una temperatura més baixa, més agradable, diguéssim, exacte. I refrescar sobretot les parts com com se'n diu? Els plecs. Els plecs, exacte. Les nuques, el front, llocs on s'acumuli sobretot la calor i la suor. Exacte, que normalment són els llocs que hi ha pols, aquests llocs que tens el pols. Les pulsacions. Hi ha més pulsacions, sí. es noten més, diguéssim. I llavors donar aigua en el cas que la persona estigui conscient, si no, no. I en cas que veiem que és molt greu ja, si no trucar al 112 i intentar el que vam dir també de no posar-lo en fred de seguida, o sigui, no tirar-lo a l'aigua de cop, perquè seria un contrast massa fort i potser el cos no ho aguantaria, sinó fer-ho a poc a poc i amb compte. Posar una mica de fredor i una tovallola una mica fresca, sobretot a la zona del coll, Sí. I trucar al 112 i estar al cas, però sí que és veritat que hi ha molta gent que
passa cops de calor i no se'n dona compte molta més de lo que ens pensem. I és important tots estar al cas, inclús si la gent vol venir a informar-se a la farmàcia, nosaltres els hi donem 4 tips, sobretot hores de pics, no anar a la platja o vigilar o estar una horeta i marxar. Sí, perquè el que comences a sentir és això, no? Doncs aquesta calor extrema molt forta a tot el cos, després notes que la pell està com molt calenta i fins i tot com seca. Sí, bueno, seca, ja no estàs hidratat. Ja tens hidratació de pell, exactament. Comences a marejar-te, pots fins i tot, bueno, això com desorientar-se, que ja ho hem dit i tal. I llavors que el cor et va a 1000 a tope. Sí, perquè intenta compensar-se el cos i... Vull dir que si passen aquestes coses, al tanto. Una altra cosa també és que si la persona és conscient, sobretot preguntar-li si pren algun tipus de medicació, perquè nosaltres això podem tenir en compte i la persona que està al costat, encara que no sàpiga quin tipus de medicació, al moment en què truca al 112 pot alertar de que aquesta persona pren no, perquè hi ha medicació que augmenta el risc, òbviament, de cops de calor, diürètics, antihistamínics, antihipertensius. Correcte. AINES. Correcte. Sí. Sobretot crema solar, que sembla que no, però també ajuda. Sí, per una mica. I molta aigua. Molta aigua, sobretot. Ara, molta aigua. A veure si patim menys cop de calor, cada vegada menys, tots plegats, i anem buscant solucions. Gràcies i fins una altra. Merci. Adéu. Adéu.